quatre dotacions de bombers de la Generalitat han hagut de desallotjar els veïns del número 7 del carrer dels Sastres d'Olot, a causa que les vigues de fusta de la quarta planta hagin cedit. No s'han hagut de lamentar cap ferit i es va procedir a evacuar els veïns de tot l'edifici. Els bombers de la Generalitat han apuntalat l'immoble i dos tècnics municipals revisaran l'estructura per determinar l'estat i veure si els veïns poden tornar a casa seva. Els fets van ocórrer a prop de la una del migdia.